m'acompanya, donar les gràcies a tots els que s'heu quedat i a tots els que ho escolten, com a mínim. Soc Joan Sanchi, soc representant de la Facultat d'Economia i volia plantejar una qüestió. Ara sabeu tots que estem en període d'exàmens, que els estudiants estem preparant tots els exàmens i tal, i un problema que tenim en les aules i els espais d'estudi que tenim per a fer-ho. En aquest cas, el principal lloc per a fer-ho són les biblioteques. Nosaltres, crec que des de la major part d'estudiants de la Facultat d'Economia i del campus de Tarongers, no entenem la decisió que s'ha pres que la biblioteca de Gregori Maians de campus de Tarongers només obriga fins a la 1. No entenem això perquè en la resta de campus hi ha biblioteques obertes 24 hores. Per què el campus més gran de la Universitat de València no té biblioteca oberta 24 hores? És una decisió que no entenem, que hem preguntat i que no entenem. Hem vist que ens han enviat els estudis de la Biblioteca de Blasco, tot això ho entenem, però no entenem com pot ser que el campus més gran, que sols la Facultat d'Economia, que té pràcticament 9.000 estudiants, no tingui un lloc on poder anar a estudiar la gent que vulgui preparar-se exàmens per la nit, etc. És a dir, no entenem això. Que aleshores el que sí que demanaríem és que o s'intenti augmentar l'horari com a mínim unes quantes hores més o que es faci el que toca, que és que hi hagi la biblioteca 24 hores en igualtat de condicions en la resta de campus. Gràcies.